Cap Roig, el festival d'estiu de la Costa Brava a la teva televisió local. Els millors artistes, l'ambient abans i després dels concerts, la cuina, les interioritats d'un gran festival, les entrevistes als protagonistes... La sensació és de tornar una mica a casa, perquè al final és un festival que ha apostat per tu. I no vegis a ningú. Tot això i molt més ho trobaràs al Cap Roig Festival. El futur t'està observant, que una bomba esclatarà en aquest precís instant.